soc Marta Selva i presentaré una pel·lícula impossible de presentar, que és Mauthini, d'Abigail Child. I dic que és impossible de presentar perquè, de fet, no hi ha cosa més difícil que fer referències, comentar el cinema experimental. I més quan aquest cinema, aquest tipus de cinema, i concretament Mauthini, que forma part d'una obra amb 7 capítols de la mateixa directora i que té per títol aquest conjunt, aquesta obra, és per això pel que has nascut? Una pregunta, diguem-ne, bastant fonamental de cara a reflexionar sobre la pròpia inscripció vital en el món que vivim. Doncs dic que més encara en relació a un tipus d'obra que jo crec que no defuig cap dels, si podem parlar de pals cinematogràfics, igual que parlaríem de pals del flamenc, per no parlar de gèneres, perquè crec que el gènere és una construcció molt acadèmica i que, evidentment, també molt industrial i respon a uns criteris, però m'agrada més parlar de, en tot cas, estilemes o pals. Doncs, en aquest cas, el treball d'Abigail Child, a Mauthini i en el conjunt d'aquests 7 capítols, ella planteja un exercici de reflexió en relació a les temàtiques que sembla que ella a poc va desvetllant que seran l'objectiu de cada un dels seus 7 capítols, però a la vegada també amb una reflexió incorporada que acaba generant una metareflexió o un metadiscurs dins del propi discurs fílmic que té a veure amb les formes d'aquesta temàtica, les formes en com aquesta temàtica ha estat plantejada o amagada per la pròpia història del cinema o per la pròpia història de l'audiovisual, per la pròpia història del mass media. Ella fa un treball pràcticament d'arqueologia, és a dir, agafa el percutor i entra a tota la memòria de l'arxiu de la iconosfera audiovisual des que existeix. Des del que podríem anomenar els primers films, els silent films, els films del modus de representació primitiu, fins a les darreres pel·lícules que s'hagin pogut, o a les quals ella hagi pogut tenir accés. I parlo de prospecció sobre els arxius i, evidentment, de prospecció també sobre les formes en com s'ha reflexionat sobre aquests arxius. A ella li interessa molt rescatar la figura de document històric de l'arxiu. L'arxiu no és simplement una imatge que d'alguna forma, el found footage o el treball amb les imatges recuperades, no és simplement un tema de recordatori, un tema d'estilisme fílmic que permet evocar un temps anterior, sinó que ella entra en un joc de qüestionament d'aquestes representacions i també de la pròpia història del qüestionament d'aquestes representacions. I aquí és on ja ella, jo crec que dona un salt important dins del que és un trajecte de cinema experimental que havia anat apareixent als Estats Units des dels anys 40 amb una Maya Deren, fundadora i considerada la fundadora d'aquest cinema underground experimental americà, reconeguda pels que posteriorment ocuparan els grans noms i els grans focus d'aquest cinema, des de Jonas Mekas a una Mary Menken, etc. I ella treballarà aquesta reflexió des d'un lloc que li permeti posar en qüestió les formes d'estranyament d'aquesta mateixa tradició experimental. Aquesta construcció d'un estranyament que, de fet, diuen tots els crítics que obliga a una acció activa de recepció, problematitzar la recepció. Però, clar, la pregunta que et planteja és, mentre l'estàs veient, tot això que estic veient, de quina manera ho tradueixo jo a una experiència que té a veure amb la forma més habitual en com s'entén que ha de ser explicada l'experiència. Quan tu surts de veure Mauthini o quan surts de veure qualsevol de les pel·lícules d'Abigail Child, sobretot a partir del 81, que és quan trenca amb una tradició documental més clàssica que ella havia iniciat als anys 70, et trobes en aquest punt. No és un estranyament només en el sentit brechtià del terme, és a dir, distància per comprendre, sinó un estranyament també sobre les formes en com s'ha construït, de tal manera que et qüestiona la manera de pensar aquelles coses que estan sent dites d'aquella manera.
És a dir, tot un bucle que ella situa, sobretot en relació al treball amb arxius, com deia abans, com un treball amb dades històriques. Qualsevol pel·lícula, pel fet d'estar filmada, és una dada històrica, és un document, és un document. Llavors ella rearticula aquesta escriptura de la història a partir d'uns documents que no són documents escrits, tot i que ella utilitza també el text en alguna de les seves produccions per interceptar més encara aquesta percepció de verossímil de les pel·lícules, però de fet el que planteja és un estranyament que té a veure també amb una reflexió sobre els estilismes, sobre l'estil. Quan ella treballa sobre la figura d'una Emma Goldman o sobre la figura d'una Mary Shelley, de fet està recreant, sobretot en el cas de Mary Shelley, està recreant un dels seus arxius preferits, que són el cinema domèstic, el cinema familiar. I ella, a través de l'acceleració d'imatges, de la ralentí d'imatges, jo diria de la confrontació entre imatges, és a dir, fa esclatar el sentit de dues imatges, quasi amb una operació antitètica al cinema de Dziga Vertov. Doncs tot això planteja una relació en la qual qüestiona, en el cas concretament de les home movies, qüestiona què és el que no està sent dit. Tant el que es diu, el com es diu, com el que no està sent dit, però que tot forma part d'una iconosfera cultural on s'han manegat i hem construït uns imaginaris. A Moutiney, ella fa servir algunes d'aquestes tècniques, algunes d'aquestes estratègies a través del muntatge, a través també d'algun ús d'alguna home movie, d'alguna pel·lícula familiar, però sobretot treballa dos factors que també són característics del seu cinema. Un és la performance, és a dir, l'acció disruptiva en una situació normalitzada, un carrer, una oficina, una casa, una acció domèstica, i sobre elles treballa amb una sèrie d'actrius concretes, treballa amb actrius o performers concretes, treballa l'aparició d'una situació disruptiva dins del que seria aquella normalitat. Què és el que passa quan apareix aquesta intervenció, que a la vegada és una intervenció crítica, concretament en el cas de Moutiney hi ha unes escenes reiterades en un despatx on l'actriu, la performer, el que fa és desenvolupar tota una coreografia, una dansa pràcticament, en la qual el gest amb el que no té a veure en absolut és precisament amb el gest i ritualització del treball d'oficina. La performer salta, balla, fa tombarelles, gesticula i articula, diguem-ne, un escenari en el qual el grotesc no serà precisament ella fent aquestes coses dins d'una oficina, sinó que posa en lo grotesc tot l'entorn que sí acaba normatitzat segons els criteris de l'oficina. És a dir, aparèixer lo disruptiu però per alterar la percepció de normalitat. Aquesta per mi és una de les coses que a Moutiney apareix molt clarament. I després una altra qüestió que és fonamental, que és el tema de treballar el so també des d'aquest escenari de distorsió, però també de distorsió de la percepció. Les veus que estan pujades de to, que estan com estripades, cançons, és a dir, música experimental, on, per exemple, apareix la intervenció també al carrer, a l'estil també d'una performance d'una violinista que toca el violí amb un raspall, amb la qual cosa la gamma de sons no té res a veure amb el que podria ser el violí en una sinfonia, i el que li interessa no és solament l'acció aquesta concreta, sinó també tot l'entorn com va apareixent. Després una subversió contínua de l'escala de plans, és a dir, el treball de muntatge que ella fa servir, és a dir, aquesta performer que intervé a l'oficina no la veiem en continuïtat, sinó que l'anem veient a mode de flaixos. De fet, ella el que construeix és un mosaic a partir del qual visualitzem i reconeixem gran part de les imatges del nostre món des d'un lloc diferent que el problematitza i ens problematitza en la pròpia recepció. I aquí aquesta operació es fa, evidentment, a la taula de muntatge, ella
utilitza el so, utilitza, per exemple, l'acceleració de moviment, però també utilitza la reiteració de moviment. Hi ha un moment a Mautigny on veiem dues nenes, dues adolescents que estan en una situació de trobada en la qual, en base a aquesta reiteració d'aquesta visió, detectem una mica el que a ella li preocupa del cinema familiar, que és allò que aparentment no està sent dit, però que en canvi, per efecte del símptoma, queda registrat. Ella planteja, per exemple, que les famílies s'estaven separant, divorciant traumàticament, i en canvi la imatge de la festa de Nadal és com si no passés res. Ella es pregunta què hi ha sota de tot això. I quan ella treballa amb el found footage, amb la taula d'edició, treballa aquest material, inclús quan treballa el material de cinema clàssic, 3 de les 7 produccions d'aquesta sèrie tindran a veure amb una reflexió sobre els estilemes d'aquest cinema clàssic. Quan ella treballa també el cinema clàssic i el cinema familiar, ella busca sempre ser capaç de donar l'espurna que ens doni a entendre allò sinistre que aquella aparent felicitat representa. Ella mateixa en les seves entrevistes reconeix però poques influències, tendeix més a desmarcar-se. No estic fent com, perquè realment ella està proposant una cosa, diguem-ne, amb una càrrega de profunditat que no és simplement la generació d'una situació enunciativa en la qual les percepcions quedin alterades. No, hi ha darrere una reflexió política sobre la història, sobre els mass media, sobre les convencions socials, i quan parlem del so, una violinista amb un raspall tocant en una avinguda o un carrer a Nova York, de fet, en si mateix és una disrupció, però és que a més aquell so incorporat a un fragment d'una actuació d'una estrella de salsa o de xa-xa-xa encara crea més estranyesa. Rescatant una cosa que em sembla important i que he vist també en el Pasolini revisitant-lo darrerament, que és resemantitzar les imatges. És a dir, aquest estranyament acaba permetent que les imatges realment facin aflorar fora del context mediàtic en el que ens trobem, d'instant replay i de continu consum, malgrat ella utilitza la repetició, l'acceleració, i estem en una voràgine d'imatges impossibles de comentar, i de fet estic fent una temptativa de comentari. En canvi, aconsegueix que aquelles imatges pugi, diguem-ne, al nivell de càrrega semàntica per efecte de la relació que estableix amb les altres, amb el so, i sobretot per com tota aquella acumulació no acaba sent, a diferència del que sí acaben sent moltes produccions on l'acumulació sembla que és el que dona sentit a la pròpia elaboració dels informatius o campanyes publicitàries, etc. A diferència d'això, en aquest cas sí, per efecte d'aquesta problematització que ella està contínuament introduint, acaba generant un increment de càrrega semàntica d'aquelles imatges, que ens permet relacionar-nos des d'un lloc molt més actiu. Quan Pasolini, a la ràbia, et fa aturar davant de la imatge d'un nen a la guerra del Cambodja i comenta el que comenta en relació a aquella imatge, de fet, el que està és rescatant aquella imatge que havia estat fagocitada en diferents noticiaris. Ella fa el mateix, probablement no en base a aturar, sinó en base a operacions d'intervenció sobre el propi material cinematogràfic. Intervenció com és la insolació, repeteixo, la reiteració, l'acceleració, el ralentí, la inversió de moviment, fa que tornem a mirar allò des d'un altre lloc i, per tant, que acabi cobrant un altre sentit. Hi ha una qüestió molt suggerent de Mautigny, és motí, és un motí visual i és un motí performatiu també, que és
el protagonisme que tenen els personatges femenins, la performer a l'oficina, la violinista, però a més apareix tot un conjunt d'imatges de dones que estan fent contínuament, estan en acció, en una acció, estan planxant, estan a l'oficina desbarrant, diguem-ne, desbarotant tota la pau d'aquell cau, però també dones que estan parlant a càmera, dones que estan fent classe, dones que estan activant tot tipus d'iniciatives que tenen a veure amb una situació, en algun cas clarament domèstiques, però col·locades i amb una interpretació de la funció que estan desenvolupant molt empoderades. És a dir, la dona que planxa no és la típica dona que planxa que sortia a les pel·lícules d'una Doris Day o pel·lícules, diguem-ne, inclús dels 70, d'una housewife típica, sinó que els personatges que surten són personatges forts, personatges, a més, d'una diversitat representativa. Hi ha blanques, negres, latines, i hi ha també diferents tipus de cossos grans, és a dir, fora del que seria tota la normativitat. En aquest cas, Abigail Childs, ella reconeix molt vinculada al feminisme, a un feminisme, diguem-ne, no canònic respecte al que serien els aspectes, diguem-ne, més crítics respecte a les formes d'entendre inclús la representació dels cossos. Ella es permet treballar l'erotisme, una relectura de l'erotització dels cossos de les dones des d'una perspectiva totalment diferent, però rescatant aquelles imatges que en principi havien estat previstes que fossin vistes per un públic masculí, com deia Laura Mulvey. I ella el desplaça, aquest erotisme, el desplaça cap a un altre lloc, parla de relacions lèsbiques en alguna de les seves 7 peces o dels encontres amorosos, i donant a entendre també tota aquesta gamma diferent de diferents tonalitats, aquestes gammes diferents d'unes vivències apoderades, fortes, amb una produccions de l'any, en el cas de Moutini, de l'any 83, vull dir que estem molt abans dels mitos que ara ens envolten. I té precedents, hi ha un precedent molt interessant que és el Semiotic of the Kitchen, la semiòtica de la cuina de Martha Rosler, on produeix també aquesta mateixa dislocació sobre la domesticitat. Per Abigail Childs, les dones en situació, diguem-ne, d'activitat domèstica estan plantejant-les des d'un altre lloc. I aquest altre lloc, en el cas que sigui imatges utilitzades d'arxiu, estan precisament treballades per efecte del muntatge, amb acceleració i repetició que desvirtua aquella cadència natural que un determinat cine de situacions domèstiques havia promogut. I a la vegada també la interpretació, tant des de la pròpia veu com també de la pròpia manera d'actuar per part de les intèrprets, performers que planxant, saltant o ballant al mig del carrer estan promovent també. I aquí jo crec que també hi ha una aportació al que serien els feminismes fílmics o els feminismes visuals o d'activisme artístic visual per part d'Abigail Childs, que obren espais o treballa des d'altres llocs probablement amb molta més apertura de mires i sobretot posa en pràctica una cosa que les teòriques del feminisme fílmic havien posat en qüestió, que és tot el tema sobre la representació dels models clàssics. I ella, tant des del cinema primitiu, el film noir o el cinema, diguem-ne, més acomodat als estilemes de gènere, ella el subverteix. Aquí ho farà una Cecilia Barriga, amb Encuentro entre dos reinas, o ho farà també des d'un altre lloc, José Luis Guerín, Tren de sombres. És a dir, és un treball que està compartit per altra gent, però que d'alguna manera ella sí que ofereix un recorregut continuat d'una profunditat i ahir ho parlàvem amb l'Anna Solà, d'una radicalitat extrema i brillant. He intentat explicar Moutini i alguna de l'obra d'Abigail Childs. Crec que no ho he aconseguit, és a dir, crec que l'obra és d'una immensitat i et proporciona
un plaer intel·lectual com a poques obres, en el cas d'Abigail Child, obres que són un continent. Ella està en actiu actualment, comença als anys 70 i encara està en actiu. No he pogut veure les seves darreres pel·lícules, però, per descomptat, és un deure que tinc d'aquí a futur. Moltes gràcies.